Una vegada més, l'Olleria es suma a la campanya de la reconquesta del vidre en la que participen més de 35 poblacions que celebren moros i cristians. Volem tornar a aconseguir, com l'any passat, el premi o guardó que ens acredita com a municipi fester més compromès amb el medi ambient i que recicle més vidre durant les festes de 2023, en la categoria de més de 1.000 festers. En l'Olleria, conscients que el canvi climàtic existeix, que és una amenaça, però que hi ha una solució i una d'elles passa per el reciclatge. D'aquesta manera podem disminuir la nostra petjada de carboni i evolucionar cap a una economia circular. Volem continuar avançant cap a una olleria sostenible i respectuosa amb el nostre medi ambient. Ajuda'ns amb aquesta campanya. Solament has de separar i depositar en aquest depòsit de vidre en el que generem aquestes festes de moros i cristians. Tot aquell vidre en els contenedors verds repartits per tota la població. Suma't a aquest moviment verd i al nostre repte de la sostenibilitat.